Estreno oficial. Tenen nou director. Des del desembre del 2017 està al capdavant d'ells David Obrer Castellblanc. Un xic, perdoneu-me que està sonant el mòbil, jo tenia que haver-lo apagat. Un xic templat d'Estivella, músic des de ben menut, professor de trompa, llenguatge musical i cor, pianista en el grup Bogatella Quartet i director de la coral de Torres Torres i membre de l'equip musical de l'Orfeó d'Aldaia. David, com us dia, està al front de tota la gent gran del nostre poble que vol cantar. Si jo tinc que definir a David, vos dic que té la música en les venes i és músic, jo crec que des que s'alça fins que es xita, o no sé si vosaltres ho veieu igual, no? Jo crec que en el seu sentit de l'humor està fent-nos disfrutar. De fet, elles mai volien anar de negre perquè diuen que sempre anaven de dol, i jo crec que avui voler-les a totes vestides de negre, que queda elegantíssim, amb tots els collars que s'heu ficat, la veritat és que esteu guapíssimes, us ho vull dir. Bueno, pues també jo crec que un fort aplaudiment a David Obrer, que és el que va fer-se càrrec de la coral Harmonia, i David trobat com a casa. I també ens acompanyarà avui Fernando Taberner, que és el pianista acompanyant de l'Orfeó d'Aldaia, que és pianista de professió, ell treballa al Conservatori Superior de Música de València i és el pianista que tenim nosaltres per excel·lència en el nostre poble. Per tant, Fernando, quan vulguis, que també ens acompanyes per l'estat. No seria de justícia no recordar una persona que des de fa 15 anys que es va fundar la coral va estar cantant de nosaltres, i és Maria Broseta. On estigues, Maria, estate ben orgullosa, perquè ens fas molta falta, et tirem molt de menys, i ajuda'ns a que la teua coral vagi a bon port. Et puc assegurar, Maria, que Guillermo i jo portem amb molt d'orgull el davantal que ens has regalat. El portem i el portarem. Crec que anem a pegar un bes a l'aire a Maria perquè s'ho mereix, ¿vale? Vicenta, ¿tu vols dir alguna cosa? Jo voldria dir que en aquests moments me sent molt afectada perquè Maria ha sigut una senyora que ha estat amb mi 15 anys, ombro per ombro, treballant en l'oficina i en acabant en la coral, i han sigut com a germanes, més que com a família. I de veres que on estiga la tindran en els cels. Pues jo crec que este concert crec que hem de dedicar-lo a Maria Broseta. Per tant, amb tots vostès la coral Harmonia, Fernando Taberner al piano i David Obrer, el seu director. A disfrutar!
Soy un caballero español. Yo no soy extranjera.
al director de esta orquesta. N'hi ha un director? Sí, ja sé. I n'hi ha presidenta o directora? President. ¿Volguera hacerlos un chicote detall? Moltes gràcies. Correcte.